Hola, soc en David Caballero, el xef de Bon Preu i Esclat, i avui el que farem és una recepta amb un producte de tardor, un producte fantàstic com l'alvocat. El que passa que avui farem una recepta bastant diferent. Farem un caneló d'alvocat amb un tàrtar de gambes a l'interior. El primer que començarem a fer és el tàrtar de gamba. Avui hem triat una gamba llagostinera, però vosaltres ho podeu fer amb una gamba vermella, ho podem fer amb escamarlans, ho podem fer amb llagostins, inclús amb vieies, per exemple. El que farem és pelar la gamba i les pells i el cap els guardarem per fer un oli. Per pelar la gamba, el que fem és treure el cap, pelem el cos, i aquesta part d'aquí apretem una mica perquè ens surti el més sencer que puguem. Ja tenim aquesta gamba pelada i ara el que farem és treure l'intestí. Dues maneres de fer-ho. Podem fer amb un ganivet, fem un tall i a partir d'aquí ja ho tenim perfecte per treure'l. D'acord? Traurem. Tenim aquesta gamba perfectament neta. Un altre mètode per treure-ho, si no volem obrir la gamba, podem agafar un escuradents, pinçar pel mig i estirar fins que ens surti tot. Ja tindríem la gamba també neta d'intestins. La primera operació que farem és agafar aquests caps i aquestes pells i amb això farem un oli. El que farem és saltejar-ho amb una mica d'oli d'oliva en una paella. Afegim oli, li donem bastanta calor, el que volem és torrar els caps i els afegim. Els podem xafar una mica perquè treguin tot aquest suc que tenen a dintre. Un cop estiguin ben daurats, el que farem és afegir una miqueta més d'oli i deixarem a foc molt lent uns 2-3 minuts perquè es vagin infusionant i aquest oli el farem servir per amanir. Ara que ja tenim les gambes ben daurades, aquests caps, aquestes pells, afegim l'oli, baixem el foc i el deixem aquests 2-3 minuts. El deixem aquest temps i aquest oli és un oli que avui el farem servir per amanir, però ho podeu fer servir, per exemple, per un dia fer un arròs, el podeu guardar a la nevera durant 2-3 dies i ens pot servir també per una pasta, per una verdura, és un oli molt aromàtic. Començarem fent aquest tàrtar de gambes i el que farem és picar tots els ingredients. Començarem per la gamba, que la picarem però que es noti, o sigui, no volem fer un puré, sinó volem que quan ens la mengem tingui una mica de textura. D'acord? Comencem. Bé, ho posarem tot en un recipient per poder fer la mescla del tàrtar. Tallem també la poma verda a dauets. Aquesta poma verda ens donarà una mica d'acidesa. Netejarem l'api, amb un pelador i traurem aquests filaments perquè després en boca no els trobem i els picarem a daus igual que la poma. Tenim un bol amb tots els ingredients que hem picat, la gamba, la poma, l'api, i ara l'única cosa que falta és amanir-ho. Com ho amanirem? Doncs molt senzill. En aquest cas ho farem bastant fresc. Ficarem una mica de pell de llima primer, que ens donarà també aquesta frescor, aquest cítric. I afegirem també una mica de suc. Aquest suc de llima el que ens farà també és coure una miqueta la gamba, una mica com si fos un ceviche, una mica la idea és aquesta. Ara afegim la maionesa, això ens donarà cremositat, 2 culleradetes, una mica al gust, com us agradi. Una mica de iogurt, ens donarà també aquest punt àcid, pebre, una punteta de sal i ho remenem.
Fiquem també una miqueta d'oli d'oliva i emulsionem tot, que ens quedi una espècie de pasta. Estem fent una mena de farcit de caneló. El que faig és posar tot el farcit en una màniga pastissera perquè això m'ajudarà a fer el caneló. Si no teniu màniga, cap problema, ho podem fer a cullera i també ens resultarà igual. Bé, el que estic fent ara és colar tot aquest oli de caps de gamba que havíem fet, l'hem deixat refredar, hem deixat infusionar aquests 5 minuts, 2, 3, 4, 5, vull dir, tampoc no és important el temps, com més temps, més sabor tindrà l'oli, l'hem deixat refredar i ara el anem a colar, d'acord? Quan el colem, apretem una mica els caps i així tindrem tot aquest oli que tenim aquí sota amb molt de gust de gamba. Bé, doncs, un cop ja tinguem aquest oli colat, el que farem ara és reservar-lo per al muntatge final del plat. Bé, doncs ara ja el que anem a fer és el que seria tota la làmina del bocat, que serà com la nostra pasta de caneló. Amb aquest producte que hem dit de temporada, el que farem és pelar-lo, li traurem l'os i amb l'ajut d'una mandolina o un simple pelador de patates traurem làmines que les anirem posant una al costat de l'altra per formar el caneló. Ficarem una miqueta d'oli per evitar que se'ns enganxi, estendrem. Amb el pelador comencem a fer unes làmines del bocat que les anirem posant aquí sobre, cavalcades. Bé, doncs fiquem l'última làmina i heu vist que hem intentat que sigui com una placa quadrada. Si algú volgués, també podríem quadrar-la perfectament, tallar les puntetes, però si estem a casa tampoc no cal. D'acord? Retirem això i ara anirem a buscar la farsa per omplir-ho. Bé, doncs fiquem la farsa de gambes, a poc, fem un tub. Seria un caneló per persona, Va, perfecte. I ara el paper ens ajudarà a poder enrotllar fins aquí davant, entrem, apretem bé. Intentem deixar-lo el més igual possible i ara el ficarem a la nevera uns 10 minutets perquè agafi una mica de cos. Ara ja tenim tots els ingredients a punt, ja tenim el caneló fet i anem a muntar el plat. Molt senzill. El que farem primer és posar el caneló, tenim aquí encara amb el paper, amb molt de cuidado. Posarem per sobre uns puntets, per exemple, de iogurt, de maionesa, el que més us agradi, per acabar-lo de decorar. Posarem una mica de sèsam torrat. Jo en aquest cas li posaré algun dauet de pa, donar un toc així més cruixentet. Això és opcional, si no li voleu posar, cap problema. Si, per exemple, si sou celíacs, doncs no cal que li poseu. Posarem una mica de llima ratllada, que hem posat també abans. Ens haurà de donar aquest toc fresc, cítric, que va molt bé, tant a la gamba com a l'alvocat. Ficarem alguna herbeta fresca, en aquest cas algun germinat. Podeu ficar, si teniu alguna flor, algun pètal de flor. I l'última cosa que farem, teníem aquest oli, si us en recordeu, de cap de gamba, i això ens donarà un punt més potent en aquest caneló. Una mica per sobre. I aquí tenim el que seria el nostre caneló del bocat, un producte de temporada, un producte fantàstic, amb aquest tàrtar, en aquest cas de llagostins, amb aquests tocs cítrics, amb poma, i espero que el disfruteu, que el pugueu fer i que us encanti. Ens veiem a la propera, moltes gràcies.